Què tal? Benvinguts a esta pàgina de l'Aixeta que inauguro avui, o que estreno avui, per cert, per si no ho sabeu, 3 de novembre. Explicar-vos una mica per què ho faig i què trobareu aquí. Aquí trobareu publicacions sobre tot el que vaig fent, de podcast, de monòleg, de dibuixos, d'altres vídeos, col·laboracions. Aquí vos aniré fent tastets del que vaig fent. També ho trobareu a les meves xarxes, @termifacoses, trobareu la majoria de les coses que faig, però sí que, tot això comporta un temps, comporta alguns materials, alguna compra d'equipament, i penso que si vos agrada el que faig i voleu ajudar-me econòmicament una miqueta a tot això, teniu unes aportacions puntuals o mensuals. Les mensuals tenen unes recompenses, unes són en forma de menció i les altres són en forma de contingut exclusiu. N'aniré afegint més a mesura que pugui dedicar-li una mica més de temps del que li estic dedicant ara, que no és poc. I res, de moment recordar-vos que a part de les xarxes pròpies també estic fent un podcast, @lopitjopodcast, a Facebook, Twitter i Instagram. Allí trobareu els 9 episodis que hi ha a data d'avui, i que pròximament estrenaré el canal meu de Twitch, que no el tinc creat, però encara no he començat a crear contingut, però estic treballant ja en un parell de coses per a poder començar. L'ho dit, espero que creguéssiu que sóc digne d'uns sentiments per part vostra, i jo vos ho agraeixo de tot cor. Una abraçada. Adéu. A veure qui està aquí fotent los titulets estos per damunt, collons!